Hola, molt bona tarda. Soc la Mireia Iniesta. Benvolgudes i benvolguts al cicle Personals i polítics Cinemes feministes d'arreu. Aquesta tarda veurem Cleo de 5 a 7. És una pel·lícula de l'Agnès Bardà. Al 62, al 1962, aquesta pel·lícula va estar nominada a la Palma d'Or al Festival de Cannes com a millor pel·lícula. La seva directora, l'Agnès Bardà, va morir recentment, el 19 de març del 2009, i ella es va avançar al seu temps, es pot dir, diem que es va avançar al seu temps, perquè fa part de la Nouvelle Vague i mentre el Truffaut, el Godard, el Rivet i la resta dels seus companys encara eren crítics a la revista Cahiers du Cinéma, ella ja estava fent cinema. La seva primera pel·lícula va ser El Pont Court, del 1954, i després, quan els seus companys van començar com una mica a sortir, a sobresortir, a sortir a la llum, ella va quedar una mica soterrada pels seus companys de la Nouvelle Vague. L'acollida de la pel·lícula va ser discreta al principi, però era molt disruptiu el fet que ella com a dona fes un tipus de pel·lícula tan original i tan important per a la Nouvelle Vague. A més, era molt jove i uns 8 anys més tard, més o menys, al 62, com he dit abans, ella va fer el seu segon llargmetratge, que és el que veurem aquesta tarda. El gènere de la pel·lícula es sol catalogar com a drama o drama psicològic. La pel·lícula ens parla de la Cleo, que és una jove cantant que està esperant durant tota una tarda els resultats d'unes proves mèdiques que s'ha fet per saber si té una malaltia greu o no, i llavors nosaltres acompanyarem la Cleo en tot aquest procés d'angoixa per saber si ella està malalta o no. El primer que fa la Cleo és anar a una tarotista, és a dir, la pel·lícula s'obre amb dues escenes en les quals ella ha anat a veure una tarotista que li ha de mirar les cartes per veure si ella realment té o no aquesta malaltia. Estem davant d'una pel·lícula que parla sobre la identitat, l'autopercepció, l'apoderament i, sobretot i molt especialment, sobre la mirada femenina. Llavors, després d'aquestes dues primeres seqüències que són en color i són les úniques en color de tota la pel·lícula, ella sortirà de la casa d'aquesta tarotista i començarà a vagar, començarà a voltar pels carrers d'aquell París de principis dels anys 60. I durant tota aquesta primera part, observar que la pel·lícula està molt dominada per la presència de miralls. El mirall té un pes molt específic dins de la pel·lícula perquè està parlant de la dualitat del personatge, hi ha una fora i una dins del mirall i de la seva mirada. És a dir, és molt important observar quan apareixen miralls a la pel·lícula i com es relaciona el personatge de la Cleo amb aquests miralls, perquè això va evolucionant, va canviant, hi ha un trencament, hi ha un punt d'inflexió al mig de la pel·lícula que genera que aquesta representació sigui diferent i això és molt interessant d'observar. Ella en un principi el que fa és observar-se a ella mateixa en aquests miralls, no? I això el que fa és subratllar la seva autopercepció i la seva posició d'objecte. I per això és tan determinant veure com evoluciona la seva relació amb els miralls. Dic que la pel·lícula està dividida en 13 petits capítols. Representa que aquests 13 capítols segueixen un temps diegètic, no? I que són aquesta espera de la Cleo. I és molt important dir que és una pel·lícula molt estilitzada, té una posada en escena i una ambientació molt estètica i molt estilitzada, perquè hi ha molts treballs de seguiment del personatge. És una mena de flaner que va passejant pels carrers de París, acompanyada de la banda sonora de Michel Legrand, que ajuda molt a reforçar i a marcar el contrapunt del neguit que té el personatge. És interessant veure com es relaciona ella durant la primera part de la pel·lícula
amb les persones del seu entorn, com es troba amb la incomprensió, com es troba amb l'escepticisme i amb la indiferència i amb la incapacitat de mostrar cap mena d'interès o solidaritat o fins i tot compassió per la seva situació personal, és a dir, el seu entorn no empatitza amb ella, segurament per la relació que té ella mateixa amb la seva pròpia imatge i per la seva autopròpia percepció, com he dit abans, d'objecte, no? S'autocosifica i la resta del món l'autocosifica també a ella. Llavors, es pot dir que la imatge que té la Cleo davant del mirall és la imatge de la solitud, d'un personatge que sembla que viu en un món irreal i que no pot establir una comunicació emocional amb aquest món. És molt interessant observar també que això, el punt d'inflexió d'aquesta relació amb el món, amb el mirall, amb la pròpia autopercepció, amb la pròpia imatge, amb el propi cos, es trenca, ja ho veureu a la pel·lícula i ja ho comentarem bé durant el col·loqui, a partir d'una experiència directament relacionada amb la cinefília. Llavors, a partir d'aquí, la percepció que té ella de si mateixa canvia, ja veurem per què i com, i el que extraiem de tot això és que la pel·lícula ens parla de la mirada femenina. I és interessant i disruptiu perquè al 72 John Berger, al seu programa televisiu Formes de veure, Ways of Seeing, ja parla de la mirada femenina, no? Però abans que ell en parlés ja existia la Cleo. Ja la Bardà havia parlat d'això en la seva pel·lícula. També val a dir que ella, la Bardà, això ho explica molt bé la Imma Merino en el seu meravellós llibre que recomano moltíssim, Espigadora de realidades y de ensueños. La Imma Merino és la crítica que més sap a l'estat espanyol i probablement a part d'Europa de l'Agnès Bardà. Dir que la Merino ja explica en un documental que va filmar la Mary Mandy el 2000, la Bardà ja diu, és un documental que parla de la representació de la dona en el cinema i de la representació de la sexualitat femenina al cinema. La Bardà diu que el primer gest feminista ha de ser el de mirar. És a dir, molt bé, els homes ens miren, els pares, els germans i els homes del voltant ens miren d'una determinada forma, però el que he de fer jo és mirar jo. I, molt important, també l'Imma Merino assenyala que a la Nouvelle Vague les actrius tenen una mica aquest rol de muses, no? I que els autors el que feien era observar i dibuixar i transmetre aquesta imatge ideal o de bellesa o aquest gust per les dones a la pantalla. Llavors, ens diu la Imma Merino que el que fa l'Agnès Bardà en la pel·lícula de la que estem parlant és fer que la Cleo, de ser l'objecte de la mirada, passi a ser el subjecte de la mirada. És com que ella deixa de mirar-se a si mateixa i comença a mirar el món. I llavors es crea aquí tota una dialèctica que discutirem al debat. Que gaudiu moltíssim de la pel·lícula, ens veiem al debat.